Els contes tradicionals són un clàssic que gairebé mai falla a la vida d'un infant. Alguns han quedat amb un missatge molt llunyà de la realitat actual i per això, des de Vivim del Cuento, fan els clàssics desexplicats. És a dir, expliquen un conte tradicional però canviant la història. La seva darrera publicació ha estat El gat sense botes, que han presentat a la llibreria L'Illa de Mollet. Envoltats de centenars de llibres i històries, els més menuts i les seves famílies han pogut conèixer un conte nou, però sobre una història que de ben segur coneixien. Es tracta del conte número 25 de la col·lecció de contes desexplicats de la companyia Vivim del Cuento, que han reescrit, en aquest cas, El gat amb botes. El nou títol que li han posat, El gat sense botes, ja deixa entreveure que la història serà molt diferent. Creiem que els contes clàssics estan molt bé conèixer-los i s'han de treballar, però hi ha alguns doncs, que per explicar els temes més actuals doncs, que estan una mica desfassats. Llavors ens valem dels contes clàssics per fer-ho. I aquest, el conte del gat sense botes, bé, el títol és bastant inequívoc, o sigui, és el gat, que ell és molt intel·ligent, molt segur a si mateix, gràcies a les botes, i què passaria el dia que el gat perd les botes. Aquest conte i tots els de la col·lecció estan adreçats a infants a partir dels 4 anys i fins als 10 aproximadament. Més enllà de la història que expliquen, estan pensats per engrescar a la lectura els més menuts. Estan pensats també en un format doncs, de lletra lligada, per tant, per primers lectors va bastant bé. De fet, es treballen molt amb les escoles de primària. I ens va molt bé que coneguin les històries clàssiques, o sigui, no defugim de que les coneguin, sinó de fet va molt bé perquè així nosaltres fem el contrapunt. La darrera publicació de Vivim del Cuento compta amb arguments plens de sorpreses i molt d'humor amb l'objectiu de fer volar i desenvolupar la imaginació dels primers lectors.